Què tal, com estan? Aquest dissabte, a la Farga de l'Hospitalet tindrà lloc la cloenda de l'Assemblea General Ordinària d'Òmnium, que donarà escenari al relleu a la presidència d'Òmnium. Jordi Cuixart deixarà de ser-ne el president i el rellevarà en el càrrec Xavier Antich. Com saben, Jordi Cuixart ha estat president d'Òmnium des del desembre del 2015, és a dir, durant 6 anys i 2 mesos, dels quals més de la meitat, 3 anys i 8 mesos, se'ls ha passat a la presó per causes abundosament conegudes. Avui, al despatx del president d'Òmnium, a la seu nacional d'aquesta entitat, al carrer Diputació de Barcelona, realitzem la que serà l'última entrevista a Jordi Cuixart com a president d'Òmnium. Senyor Cuixart, moltes gràcies per atendre'ns. A vosaltres, un plaer. Benvinguts. Les circumstàncies polítiques i personals de la situació no s'escapen a ningú, però en aquests moments estem rodejats emocionalment de tot el que està passant a Ucraïna i m'agradaria saber quina reflexió fa a propòsit del que ja és, en primer lloc, un conflicte militar geoestratègic, però també una emergència humanitària. De molta tristor de veure aquesta hora greu per Europa, de que tornen els fantasmes del passat, de que tornen les guerres. Els que som una mica de la generació de la guerra dels Balcans, ens semblava que allò mai més hauria de poder passar. Sembla mentida, després de la pandèmia. I jo em ve tota l'estona al cap això, no? Sembla mentida, després del que hem vist la pandèmia mundial, la importància de la fraternitat, d'ajudar-nos, de que no ens n'hem sortit i no ens en sortirem de cap d'aquests grans reptes que tenim com a humanitat si no ho fem junts, que ara algú es pugui plantejar que una guerra és la solució a res i el vell mig del vell continent. I per tant, jo que sempre m'agrada trobar-hi la part d'esperança i doncs amb l'esperança infinita que això pogués acabar ja mateix, ara mateix, que cessin totes les activitats armades i que sobretot que Europa sàpiga estar a l'alçada i que sapiguem acollir, Catalunya i els països catalans som terra d'acollida i que sapiguem acollir aquells que ho estan passant molt malament i que en realitat també tot plegat ha sigut per la incapacitat, penso jo, que estem demostrant la humanitat d'afrontar els problemes mitjançant l'instrument més valuós que tenim, que és la paraula i el diàleg, no? I possiblement sí, hi ha una de les parts que es nega el diàleg i per tant per això es fa tan... La situació es fa tan desagradable per a tothom i ens preocupa tant, però sí que és cert que tots plegats ens hem de fer un replantejament com és que al segle XXI els homes encara es maten entre ells. Per què ens matem entre nosaltres? Deia que demà és el dia en què vostè cedirà la presidència d'Òmnium, cedirà aquest despatx des d'on estem entrevistant Jordi Cuixart. Fa aproximadament un mes, a mitjan de gener, vostè va dir toquen nous lideratges i ningú no és imprescindible. Quan va veure clar que no es presentaria la reelecció? Aquest és un tema que n'anàvem parlant sempre molt amb en Marcel. Sabeu que en realitat som un tiquet i ho hem fet junts i també marxem junts, però Marcel sempre dèiem hem de marxar de manera doncs, que la casa estigui endreçada. Ens sembla que la repressió precisament el que busca i el que buscava era desorganitzar-nos, desmobilitzar-nos i per tant era molt important nosaltres doncs, fer-nos forts enfront a aquesta repressió que encara existeix i encara hi ha exiliats i encara hi ha represaliats i per tant doncs, és un escenari que no, malauradament no ha canviat, però sí que també teníem molt clar que si nosaltres som els primers a dir que calen nous lideratges, que les ulleres del 2017 necessiten un reajust de graduació per entendre'ns, doncs el que no tindria sentit és que nosaltres no practiquéssim amb l'exemple. I sense voler donar lliçons a ningú i, per tant, des de la humilitat més absoluta, no marxem a casa, vull dir, ens queda energia per seguir lluitant tant en Marcel com en mi, com la resta, la Clàudia, la Pujol, la resta de persones que deixem la junta directiva, però sí que és veritat que és molt important que hi hagi doncs, l'aparició d'aquests nous lideratges, entre altres coses, perquè el procés ha demostrat una cosa, i és que té una mala salut de ferro gràcies a que tothom és necessari. Ningú és imprescindible i tots som necessaris i per tant ens va semblar que el millor moment era aquest i això va ser una mica finals de novembre, desembre. Però això de les ulleres és una manera elegant de dir que vostè està trist per la desunió o que està cansat fins i tot intel·lectualment o mentalment? No, és a dir,
Són moltes preguntes, però que es podrien resumir amb... Jo el que crec que el que nosaltres estem fent és passar el testimoni. Vostè no està cansat? Jo ni estic cansat, ni renuncio a seguir lluitant, ni molt menys he canviat els meus ideals i les meves conviccions, però el que sí que tinc clar que la meva persona no és allò important per transformar socialment Catalunya i els països catalans per aconseguir que Catalunya sigui un estat lliure d'Europa, no podem parlar d'individus, hem de parlar de la col·lectivitat, i per molt que jo tingués o que jo creiés, doncs, que, perquè és veritat, ser el president d'Òmnium és l'honor més gran que jo he tingut fins a dia d'avui, i és un honor imprevist. Jo no tenia cap pretensió de ser el president d'Òmnium, però jo també tinc molt clar que per damunt de tot el que vull és ser útil. I per tant, em sembla que ara, com millor puc ser útil, i això és una cosa que la vàrem parlar molt amb en Marcel, era, els dos, era passant el testimoni en un moment on l'entitat està forta, on de veres que tots plegats som conscients que necessitem traçar aquesta estratègia unitària. I per tant, ostres, amb aquests nous lideratges que estem veient, que apareixen i estan apareixent i n'apareixeran encara de més sòlids, doncs home, nosaltres el que hem volgut fer és doncs, incentivar-ho i accelerar-ho tant com faci falta. I per tant, no ho fem des de la renúncia ni tampoc des del retret a ningú. Jo no en tinc de retrets a ningú, al contrari. Penso que tot el que estem fent plegats té molt de mèrit. Fixi's, avui qualsevol persona, qualsevol política a Catalunya ha de tenir clar que està exposat a ser víctima d'una repressió, una repressió imprevisible, que pot atacar el teu patrimoni, que pot atacar la teva persona, que pots acabar a la presó. Com ha acabat el vicepresident Junqueras, a l'exili com hi ha el president Puigdemont. Per tant, o tots plegats comencem a reubicar-nos en el sentit de que fruit del retret l'únic que fem és alimentar l'objectiu de la repressió i que per tant el que necessitem és tots plegats molta més generositat, molta més empatia i molta més resiliència, o ens costaran sortir-nos-en. I per tant, nosaltres el que insisteixo hem intentat doncs, predicar amb l'exemple, però no cap esgotament. Jo tinc tota l'esperança amb els dies que vindran, amb els anys que vindran, entre altres coses, perquè l'entitat que jo deixaré de presidir està més forta que mai, vora 200.000 socis, amb una escola de formació, la Guillem Agulló, que està precisament posant damunt la taula la necessitat de la lluita no violenta, de la desobediència civil, la necessitat d'enfortir-nos, d'empoderar-nos, si realment el que volem és tornar-ho a fer i fer-ho millor. Sí, les institucions estan per sobre de les persones i el càrrec de president d'Òmnium, doncs ara el pot tenir vostè, vostè és el desè, crec. Desè president. I ara vindrà un onzè, etcètera, no? Però vostè és una estrella del rock polític. Home, I aleshores tot aquest capital, o sigui, la interpretació és molt clara, vostè està dient a tots els altres actors del procés, mireu què ha fet Òmnium. No, nosaltres el que intentem és predicar amb l'exemple i per tant per nosaltres el que és molt important és que quedi ben clar que si durant aquests, des de la sentència de l'Estatut, hem pogut veure doncs, com anàvem evolucionant de manera conjunta, ha sigut gràcies a que no hi ha hagut un lideratge messiànic. I això és un antídot brutal contra allò que podria ser, i és molt fàcil caure en aquest parany i en aquest error de creure't, doncs, no? Deien Juli César. De ser el que està enfilat al cotxe de la Guàrdia Civil. I al final acabes sense voler-ho, perquè és d'una manera que gairebé t'hi porta la pròpia gent. En Lula da Silva ho explicava, això, durant la campanya electoral, no em compararé jo amb en Lula da Silva, però durant la campanya electoral t'obliguen a que estiguis en contacte directe cada dia amb el poble i després de cop i volta et treuen del poble i et tanquen en un despatx i tu et comences a creure que tens una miqueta un do de la divinitat. No m'ha passat, ni molt menys, perquè jo quan em llevo ja m'he equivocat 5 o 6 vegades al cap de 10 minuts i per tant sóc una persona que sóc molt conscient dels meus errors i a més penso que m'estimulen a millorar, però el que sí que està molt clar és que no, és molt fàcil caure en el parany de creure't no imprescindible, però sí molt important. Deixi'm que li llegeixi un parell de comentaris. Cuixart sembla cansat de la incapacitat de regeneració, de la impossibilitat de superar l'odi caïnita que domina des de la nit del 25 d'octubre del 17, quan el president Puigdemont, que volia convocar eleccions, es va veure superat pels maximalismes dels socis i d'alguns dels seus. Es reconeix cansat de la incapacitat de regeneració? Sincerament, és el que busca la repressió, és a dir, el que busca és esgotar-nos i el que busca és que renunciem a seguir lluitant. I per tant, jo el que sí que tinc ben clar és que això és una cursa de relleus i per tant, més que un cansament, que el que hi ha doncs sí, hi ha una certa
frustració compartida al conjunt de la societat catalana que, conseqüència de l'actuació de l'Estat, ens ha portat a una incapacitat de seguir avançant. D'acord. Tampoc no hi va haver somriures en el pregó, això ho va escriure Antoni Soler a l'Ara, tampoc hi va haver somriures al pregó de les Festes de Gràcia quan Cuixart va intentar defensar Colau de la bronca dels assistents al crit de no ens deixem dividir. Aquell dia Cuixart va començar a rebre crítiques de l'independentisme més radical i segurament va detectar que el seu ecumenisme ja no s'adeia amb el to ressentit que cada cop més colonitzava les xarxes socials. I fins i tot l'última diada va haver de sentir com quatre desgraciats li cridaven botifler. Sí, bueno, això va amb el càrrec, no? O amb el sou que no cobrem perquè som voluntaris. No, també, home, si hem set capaços de plantar cara a tot un estat, senyors amb togues, i dir-los a la cara que ho tornarem a fer, home, que ningú no tingui cap dubte que des de la humilitat, la serenor i tots els adjectius del món, però perquè una persona, o 4, o 5, o 10, o 1.000 et puguin dir botifler, però el problema és que s'està fent un ús del terme botifler que al final ja jo crec que és que, clar, de tan purs aquí, jo aquí sobre tinc els escrits d'en Paco Candel, 40 anys d'escrits d'en Paco Candel. La figura d'en Paco Candel, quan el llegeixes, que és l'antipurisme nat i el compromís nacional i social també per excel·lència, te n'adones que això d'aquest purisme, aquestes essències, no ens porten enlloc. De tota manera, vostè em deia abans, no?, el polític el tanquen amb el despatx i aleshores potser perd el contacte amb la realitat. Vostè va sortir de la presó i aleshores jo crec que vostè va veure que havia canviat l'ambient. No és que li vingués de nou, perquè ja li duria a dir tothom o ja ho duria a veure, però que va veure els efectes de la divisió, de la crispació, de la repressió, amb aquests episodis que vostè va viure a Gràcia, etcètera, etcètera. És a dir, potser és això el desencadenant de dir, escolta, estem en una etapa nova i jo sóc de l'etapa anterior. Jo sóc molt conscient que nosaltres formem part d'una sèrie d'homes i dones que ens hi vam deixar la pell, que ens hi seguirem deixant la pell, però que vam tenir un protagonisme que el millor que podem fer és cedir aquest protagonisme, perquè vàrem ser molt útils, jo penso que la gesta de l'1 d'octubre, no? Aquest patrimoni col·lectiu de valor incalculable, com també el defineix el president Puigdemont, jo penso que allò és una gesta i és un patrimoni que hem de saber preservar de les dinàmiques de partits, perquè no és de ningú, és de tothom, perquè no és de ningú en concret, és del conjunt de la societat catalana, i per tant, quan nosaltres sortim de la presó, quan jo surto de la presó, sí que és cert que nosaltres vivim amb la presó de manera aïllada, i per tant et trobes una societat que ha anat mutant, crispada, una societat amb molt de dolor, una societat que ha patit molt. Nosaltres hem patit a mode individual a les presons, però la societat catalana va patir d'una manera col·lectiva. I per tant, tornar-li a prendre el tremp, tornar a entendre quin és el sentiment majoritari de la societat catalana vers la repressió, no és una cosa de la nit al dia. I jo, que igual que sóc també molt, vull dir, molt generós amb mi mateix pel que fa referència als errors, també sóc molt exigent amb mi mateix a l'hora d'intentar interpretar al màxim de bé possible quina és la realitat avui de la societat catalana. I avui és una societat on, malauradament, estem patint més d'un 30% de la població amb risc d'exclusió social. 50% dels catalans i les catalanes avui tenen algun tipus de precarietat. Això ho estem solucionant d'alguna manera? Això ja estem fent front? Perquè quan lluitàvem per la República Catalana, per preservar la llengua i cultura catalanes com a element de cohesió social. Però en tant que element de cohesió social, el que tenim molt clar és que s'ha de poder subsanar totes aquestes desigualtats. I per tant, necessitem tornar a posar una proposta de l'independentisme, del sobiranisme, del catalanisme, damunt la taula, que segueixi fidel als valors aquests de la construcció d'un sol poble, on el fet migratori no és un accident, no és una cosa conjuntural, no, el fet migratori en aquest país és estructural, és motiu d'orgull, d'autoestima col·lectiva, i aquest és el nostre principal actiu que tenim. Per tant, això es fot de cap amb el purisme, l'identitarisme, la voluntat aquesta de no, jo sóc poc però sóc el més pur. No, miri, sap què passa? Que si gratem una miqueta de purs en aquest país, n'hi ha molts pocs. D'acord, però més enllà del purisme, va haver-hi un 52% de vot independentista que després no s'ha transformat en una majoria operativa en el Parlament, i això jo crec que ha portat a la desafecció de molts votants independentistes, no amb la causa, no amb la idea, no amb l'objectiu, però sí amb els actors que l'estan protagonitzant. Tot és comprensible, però ens equivocaríem si no dediquéssim la major de les nostres energies no a atacar els nostres, per entendre'ns, sinó a atacar, en realitat, qui està atacant sistemàticament la democràcia a Catalunya i als països catalans.
que són els poders de l'Estat, que és el poder judicial, que és un govern espanyol incapaç de fer cap tipus de proposta, zero, res, com si no hagués passat res a Catalunya. Per tant, sí, sí, hem de ser molt crítics entre nosaltres, tan autocrítics com faci falta, però alerta que mirant tant el retrovisor ens estem fotent de lloros tota l'estona perquè no tenim ben clar qui és l'adversari. I l'adversari, a mi que em perdonin, però a mi l'adversari no és cap catalanista, ni cap sobiranista, ni cap independentista. Per mi l'adversari, i en aquest cas la persona qui representa la manca de llibertats i democràcia a Catalunya és el rei d'Espanya, és la corona espanyola i al voltant de la corona espanyola tots els poders de l'Estat. Doncs, senyors, comencem a recuperar aquest discurs perquè és el real, és el verídic. L'altre són picabaralles, dinàmiques de partits i tal, però l'Estat no s'atura, la repressió no s'està aturant, al contrari, és una repressió més virulenta que mai, però és una repressió que la vivim en baixa intensitat, perquè ens hi estem acostumant. I per això, Òmnium, insistim tant en la necessitat de la lluita antirepressiva i de que aquest front sigui el més unitari possible, perquè el Tribunal de Comptes no s'atura, el 13 no s'atura, l'Audiència Nacional no s'està aturant, no s'estan aturant totes les causes obertes contra tots els alcaldes que van participar de l'1 d'octubre, hi haurà més inhabilitacions de parlamentaris, més nanos joves que van defensar la legitimitat d'allò que es va aprovar al Parlament de Catalunya i que estan ara fent front a causes judicials. Si voleu, ens seguim discutint entre nosaltres, però això no s'està aturant. I per tant, el que hem de ser capaços és no només de fer front a això, sinó utilitzar-lo com a palanca. Com a palanca, com hem fet des de la presó, des de l'exili. Per què? Doncs per fer d'altaveu d'aquesta reivindicació legítima del dret a Catalunya a l'autodeterminació i de ser una república en el marc de totes les nacions d'Europa. Vostè va encunyar el terme lluites compartides, que va fer molta fortuna, però hi ha molta gent que diu aquí, però si ni els independentistes comparteixen la lluita, on són les lluites compartides? Qui comparteix què? Bueno, sí, aquest és un dels grans reptes que tenim, tornar a ser conscients de que aquest país que s'ha asfaltat places i carrers amb les seves pròpies mans, només va poder fer tot això gràcies a la complicitat, sí, aquesta capacitat d'empatia de diferents col·lectius, de diferents maneres d'entendre la societat catalana. Fixi's que nosaltres no parlem mai d'un sol poble. Parlem de la construcció permanent d'un sol poble unit en la seva diversitat. Això és d'en Benet i és d'en Candel, no és d'Òmnium. Però en aquest marc de construcció permanent d'un sol poble sempre hi ha hagut aquesta voluntat d'entendre del costat. És a dir, a mi el terme eixamplar sempre em feia molta por i ara ja no s'utilitza tant, per sort. Però qui és l'eixamplat i qui és l'eixamplador? Perquè hi ha un que guanya i un altre que perd. I en canvi el compartir, ostres, tothom aporta en aquest imaginari col·lectiu que es diu societat catalana, que és la barreja doncs, de molts diferents ingredients. El pagès que va baixar del Pallars per anar a viure a la ciutat, els fills de la immigració que els nostres pares van venir de la resta de l'Estat espanyol, els que han vingut de Llatinoamèrica, els que han vingut de ciutadans extracomunitaris. Aquest és el país que tenim. A algú li pot agradar més o menys, però això són les lluites compartides. Si nosaltres no som capaços, en realitat, de parlar dels problemes, de les necessitats que té la gent del dia a dia, per què nosaltres defensem un model d'escola catalana? Defensem un model d'escola catalana perquè en un país on cadascú parla a casa seva, per sort, la llengua que li dona la gana, necessitem un comú denominador, que és la llengua i cultura catalanes a l'escola, que ens unifica, no uniformitza, no. Ens unifica tots els nanos, perquè els nanos que creixen junts a l'escola, independentment d'allò que parlin a casa seva, són els nanos que després defensen drets i llibertats al carrer, són els empresaris que el dia de demà tenen consciència social i nacional. Per tant, quan estem parlant de tot això, són lluites compartides, la lluita contra els desnonaments, la lluita contra la lluita per preservar el model d'escola catalana, contra el transvasament de l'Ebre, a favor dels aiguamolls de l'Empordà. Són lluites compartides i, per tant, independentment del terme, que pot fer més o menys fortuna, el que sí que jo hi reivindico i reivindicaré sempre, que si hem arribat fins aquí ha sigut gràcies a la voluntat de fer-ho junts. Ja. I quan veu com es comporta el PSOE i Unides Podem, que actualment ocupen el govern d'Espanya, els considera socis de lluites compartides? No, jo, aquesta gent, vull dir, perdoni, jo m'he passat més temps a la presó amb el PSOE que amb el PP. Però vostè va dir que el PSC, sense el PSC no es podia fer res. El PSC és un partit molt important de Catalunya i s'equivocaria aquell que no tingués clar que hi ha milers de ciutadans de Catalunya que voten el Partit dels Socialistes de Catalunya i, per tant, la Catalunya que hem de construir plegats, hem de tenir ben clar que també la construïm amb aquests votants del Partit dels Socialistes de Catalunya que donen alcaldies per majoria absoluta a moltes ciutats de l'àrea metropolitana de Barcelona i de Tarragona. Per tant, aquell qui busqui un discurs antipartits
per part d'Òmnium s'equivocaria molt, perquè és que quan nosaltres fem el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, o quan fem el BOC, o quan fem el Sant Mori mobilitzant més de 200.000 crios arreu dels Països Catalans, tot això no demanem a aquests nens, als seus pares, a quin partit militen o a quin partit voten. Quan estem construint aquests projectes de cohesió social, el que tenim ben clar que l'objectiu és enfortir aquest sentiment de pertinença. I òbviament, sí, sí, qui no ho vulgui veure, doncs té un problema. El Partit dels Socialistes de Catalunya, avui, ha de formar part de la solució. Però el PSOE i Unides Podem no estan avançant en la taula de diàleg, per exemple. No només no avancen, sinó que implícitament blanquegen la repressió, perquè no la denuncien, perquè permeten que els tribunals estiguin fent allò que no fa la política. I per tant, el PSOE i Unides Podem, pues sí, segueixen sent còmplices d'una repressió que no està solucionant res. Per tant, els seus representants aquí no estarien lluitant compartidament amb vostè? Jo sempre ho he dit, que a mi no em preocupen o no m'ocupen els dirigents dels partits, sinó nosaltres el que interpel·lem és el conjunt de la societat catalana. Interpel·lant el conjunt de la societat catalana, interpel·lem a tothom. Votin a qui votin, perquè si no, fixis que l'independentisme avui no gaudiria del suport social que té si haguéssim anat excloent els votants de diferents partits. No, escolti, miri, Òmnium té una proposta. La proposta està al voltant d'empoderar-nos a partir de la lluita no violenta per defensar la legitimitat de les nostres reivindicacions. I això vol dir molt de compromís i fins i tot estar disposat, doncs, a rebre les conseqüències d'aquest compromís, sense límits, no? El nostre únic límit és la violència. Nosaltres, els dirigents dels partits polítics, home, sí, sí, els hi recriminem que, en certa manera, avui a Catalunya encara hi ha partits que segueixen donant suport a la repressió i que entenen que aquesta és la via de solucionar el conflicte polític entre Catalunya i l'Estat espanyol. I nosaltres diem que no, que això, amb la repressió, no s'està, no només no solucionant res, sinó s'està enquistant, i qui està patint més durament les conseqüències és la societat catalana. Aleshores, entrem en aquesta nova etapa de la nova presidència d'Òmnium i hem de mirar forçosament enrere. El seu testament polític és "ho tornarem a fer"? Vaja, això de testament polític no, no hi ha cap... Jo crec que "ho tornarem a fer" ja no ens pertany, no li pertany a Òmnium, i "ho tornarem a fer" és "ho tornarem a fer" col·lectiu, com a societat. No parlàvem en nom dels partits polítics, ni jo parlava en nom de cap opció política ni de cap institució en concret, sinó en reivindicar el dret a exercir aquests drets fonamentals que el Tribunal Espanyol va condemnar. I per tant, aquest "ho tornarem a fer", jo crec que també era com, sí, com una expressió de dignitat, de dir, escolti, miri, res del que han fet és delicte. I per tant, per això ens reafirmem en tornar-ho a fer, i potser l'error va ser no dir "ho tornarem a fer" i "espero que ho fem millor". Però un testament polític, un tio amb 47 anys, si aspira a tenir un testament polític, el que ha d'aspirar és a ser un bon pare de família, una bona persona. Però diu que retira de la presidència. De la presidència, però de la vida no. De l'activisme, no? No, jo seguiré el que havia fet abans de ser tresorer d'Òmnium fa 10 anys, 11 anys enrere, no? Doncs al servei del nou president que surti de l'entitat, al servei de l'entitat, perquè penso que és l'instrument més útil que jo he trobat per poder servir al país. Però sí que ho faré, doncs, això, des d'un segon terme, i estic segur que tothom també entendrà que aquest silenci meu autoimposat no és de renúncia, sinó és un silenci de compromís, i és un silenci de voluntat de ser útil i de voluntat de ser un bon expresident. O sigui que no estarà aquí darrere de l'orella de Xavier Antich dient-li... Ni de ningú, perquè considero que jo m'hi he deixat la pell, ho he intentat fer el millor possible, amb un agraïment brutal a tothom, demanant disculpes perquè segur que he comès errors, segur, però al mateix temps amb aquesta consciència plena de que el millor que puc fer jo ara és, doncs, això, seguir el fidel a la presidència de l'entitat, però amb un paper, doncs, però no per secundari menys important, perquè tots els membres que ens ajuden de les diferents seus territorials o quan hem de fer una manifestació, els voluntaris, tothom és necessari, ningú és imprescindible, i jo crec... Antoni, entre vostè i jo, ningú em trobarà a faltar, perquè tampoc no és que sigui, ho hagi fet allò una cosa molt excepcional. He fet el mateix que hauria fet qualsevol persona al meu lloc. Quants socis hi havia, Òmnium, quan vostè va entrar de president? Quan jo vaig entrar de president, 70.000. El que passa que quan jo vaig entrar de tresorer, amb la Muriel, en Pau Descansi, que aquests dies hi penso molt amb ella, n'érem 35.000, i la meitat no sabíem massa bé si estaven al corrent del pagament o quina era la seva situació al planeta Terra. I,
I d'aquests 35.000, doncs, vam tornar totes les subvencions públiques i amb la Muriel vam arribar fins als 70.000 i sempre dèiem que l'objectiu és arribar a 100.000, després de 100.000 l'objectiu és arribar a 200.000 i estic segur que Òmnium seguirà creixent. Perquè, ara quants són? 190.000, 195.000. I, sí, ho tenen a tocar, diguéssim. Sí, i també és veritat que jo crec que Òmnium demostra la seva utilitat dia rere dia, no? Parlant d'allò que ens ocupa en realitat i d'allò que ens preocupa al conjunt de la ciutadania i amb aquesta manera d'actuar que jo la trobo formidable, que és sense voler més protagonisme d'allò que li correspongui. I penso que això és una cosa molt bonica i jo no em puc imputar l'autoria d'això perquè és el que vaig aprendre de la Muriel i el que vam aprendre dels fundadors, no? Però aquestes ganes que sempre té Òmnium de que les coses passin. Si després se sap que és Òmnium, doncs s'ha sapigut i no passa res. Però si no, no passa res. I jo crec que hi ha molta gent a Catalunya que intueix que, bé, Òmnium deu haver ajudat amb alguna cosa, no? La responsabilitat d'Òmnium, no? Intentar vetllar perquè la societat civil funcioni, perquè això tiri endavant, perquè una manifestació es pugui dur a terme. Tampoc no és que, sense cap tipus d'ocultisme, els nostres contes, les nostres memòries d'activitat són molt presents, no? Però aquesta pseudodiplomàcia social, no? De la societat civil, jo penso que és una cosa molt bonica, no? I que Òmnium, i jo ho he après molt, de que sempre, escolta, mira, el protagonisme que se l'emporti un altre, però la qüestió és que les coses passin i arribin, no? Jo ho trobo, per mi és una escola de vida, ho trobo magnífic. I per tant, Òmnium seguirà creixent, estic convençut. Ara potser està en una posició ideal per fer diplomàcia a porta tancada a Madrid i facilitar el diàleg. No ho faré, segur que no. No. Per què? Perquè no em correspon. Perquè jo tot el que havia de fer ja ho he fet i tinc molt clar que aquest no és el paper que hagi de fer l'expresident d'Òmnium. El paper de l'expresident d'Òmnium és saber estar al lloc que li correspon i és al costat de la presidència, quina sigui de l'entitat, ajudant a que l'entitat sigui forta i que el seu silenci sigui l'aval més gran a la trajectòria que faci el nou president. Però a mi no em correspon fer cap altre paper ni d'intent de negociació ni d'intent de res. Jo crec que seria un greu error i per tant és molt important que jo, que m'autoimposo, doncs, espero aquesta disciplina, doncs, tingui ben clar que totes aquestes temptacions que només podrien alimentar la meva vanitat, doncs no caiguin aquest parany, perquè sí que és veritat que són com petites temptacions que humanament podrien ser legítimes, però que no farien altra cosa que alimentar la meva vanitat. Jo he sigut una persona represaliada, he sigut el president d'Òmnium, he tingut moltes converses amb moltíssima gent, en molts nivells i en molts sentits, per això ho dic, perquè era la meva responsabilitat, però no em puc fer un mal ús i, per tant, jo considero que el que haig de fer, sobretot aquests propers 4 anys, és seguir fidel i allà a la nova presidència, que de ben segur farà molt bona feina. Què ha de fer la nova presidència amb Xavier Antich i amb ell, la Mònica Terribas, en David Fernández, la Natza Ferrer, etcètera? Què ha de fer? Jo estic segur que ells ho saben millor que ningú el que han de fer i per tant em costaria molt dir-los el que han de fer. El que sí que estic convençut que faran és seguir treballant amb aquesta voluntat de ser útils i no pas importants ells com a persones. És una junta d'una transversalitat i una diversitat brutal i que per tant estic segur que tots els socis ens enorgulleix que l'entitat avui segueixi sent aquest punt de trobada, aquest espai amable del conjunt del sobiranisme. I per tant estic convençut que seguiran treballant amb aquesta sensibilitat social i també amb aquest compromís ferm, que fixis que és un compromís que no crida, que no és el que més soroll fa, que no és el més estrident, sinó possiblement el que intenta és ser el més coherent. És a dir, nosaltres sempre, el discurs d'Òmnium que sigui coherent, no? que Òmnium no sorprèn. I això, en contra del que pugui semblar, no? En una societat on els inputs i els impactes comunicatius cada cop han de ser veure qui la diu més grossa, Òmnium, si algú pensa que Òmnium farà alguna cosa estrident o fora de l'habitual, és que el propi Òmnium s'està equivocant, perquè no sorprèn, és un Òmnium que no improvisa, ara és un Òmnium que està compromès fins al moll de l'os i que és coherent i que possiblement podríem deduir fàcilment el que seguirà fent el president Antich, si els socis així ho volen, perquè distarà molt poc
del que hagués fet jo o la Muriel o en Jordi Porta, entre altres coses perquè la missió d'Òmnium és ben clara, enfortir la cohesió social en aquest país a partir del sentiment de pertinença col·lectiva i la defensa de l'exercici de drets i llibertats nacionals. I per tant, jo insisteixo, se'm faria com impossible dir-los el que han de fer, perquè jo estic convençut que no només ho saben, sinó que ho faran, i ho faran d'una manera que ens faran sentir-nos molt orgullosos a tots els socis i al conjunt de la societat. Durant els anys més calents del procés era molt freqüent que la gent, sobretot la gent gran, deia la veurem, la independència, la veurem. Ara aquesta pregunta, segons com, sembla, no sé si ingènua, naïf, en fi, digue-li com vulguis, no?, a la vista del que ha acabat passant. Vostè quin horitzó li dona a l'objectiu de la independència? Jo no sóc massa bo en prediccions, no massa gens bo en prediccions, i per tant tampoc no em considero cap do especial per fer d'analista polític, però jo el que sí que penso, que nosaltres tenim moltes més possibilitats de les que fins i tot ara avui ens creiem, i és per això que l'Estat no cessa amb la seva repressió, perquè ells sí que ens veuen capaços. Però qui més clau hem de tenir hem de ser nosaltres mateixos. Per això diuen que no hi haurà mai un referèndum, per exemple. Sí, també va dir el senyor Pedro Sánchez que no ens trauria de la presó. Jo 15 dies abans li vaig demanar amb ell per carta i al Tribunal Suprem que no m'hi traies de la presó, que jo no m'acolliria cap tipus de mesura de gràcia, que fos per petició pròpia, sinó que si et donaven l'indult et fan fora de la presó. Però aquest senyor va dir que fins i tot prohibiria els indults per llei en campanya electoral. Va haver-hi un altre que va dir que mai se suspendria la mili, perquè una desautorització, perquè no voler fer el servei militar era atacar la unitat d'Espanya i era desestabilitzar la democràcia. Van haver-hi senyors que van dir que la universitat mai es parlaria català i mai s'ensenyaria en català. És a dir, des del govern espanyol ens han dit tants cops que no veuríem una televisió pública en català, que no tindríem mitjans de comunicació públics en català. És a dir, si nosaltres repassem tot el que ens van dir que no podíem, en proporció a tot el que hem pogut i hem aconseguit fer, home, en sortim guanyant. Per tant, aquells que ens diguin no, és que no podreu votar, bueno, està per veure. Si tot, en certa manera, tot dependrà de la nostra capacitat que tinguem d'incidir en els polítics, els d'aquí i els d'allà, i sobretot de que aquesta incidència es converteixi en fets reals. Nosaltres, a l'1 i el 3 d'octubre, hem demostrat una cosa, i és que vam tenir tota la força del món. L'Estat va perdre la força a Catalunya, però no ho vam convertir en poder. No el vam convertir en poder, i les institucions catalanes, però no retret, no vam poder agafar tot aquest llegat i convertir-lo en alguna cosa tangible. No hi ha retret, home, no hi ha retret quan t'envien 8.000 policies a tonyinar la societat catalana aquí, que era del tot unexpected, no? No estava esperat. Inesperat, perdó. Sí. Doncs el que nosaltres ara ja tenim clar, que d'aquí venen molts aprenentatges, home. El que hem après de l'1, el 3 d'octubre, més de 3.800 represaliats, persones que encara avui estan a l'exili, aquí hi ha molts aprenentatges, i algun d'ells el que ens diu és que la seva repressió no pot ser un límit a les nostres aspiracions. Per tant, amb aquests aprenentatges farem molt bé tots plegats del proper embat amb l'Estat, posar-los damunt la taula i que ens siguin útils. Per tant, no hi ha un horitzó temporal, no s'atreveix a dir això, 5, 10 anys... però l'actitud que s'ha de tenir per arribar-hi sí, que és això que m'acaba de dir, m'imagino. Sí. Per anar acabant, esclar, parlar amb Jordi Cuixart és començar a tenir tot de flaixos, no?, de totes les coses que han passat en aquest país i algunes de les quals l'han tingut a ell com a imatge viva, no? En aquest sentit, si aquell dia 26 d'octubre Carles Puigdemont hagués convocat eleccions, què hauria dit Òmnium? No. Vostè ja estava a la presó, però què hauria dit Òmnium? No, hi havia el Marcel capitanejant l'entitat i, a més fent-ho com ho ha fet sempre, d'una manera excel·lent i brillant, responent al 100% al que és l'ADN Òmnium. Però segur que Òmnium hagués estat al costat de les institucions. És que, igual que Òmnium no improvisa... No li hauria dit traïdor al president Puigdemont? Nosaltres no... És impossible que de la... No se'n deixi món. De la Muriel o de la president Porta o la meva, el president Quim Torra, nosaltres no som els del retret, nosaltres som l'espai amable, nosaltres som el punt de trobada, insisteixo que no està renyit amb la determinació, però nosaltres el que sí que, tant l'octubre com avui, el que demanem i exigim a la classe política, que a tot allò que es comprometin, doncs ho han de defensar fins a les últimes conseqüències, i per tant el límit nostre és la violència. Malauradament l'Estat espanyol no pot dir el mateix, però fins al límit de la violència tenim molt camp per recórrer, i per tant això, hi ha una paraula que la gent la criminalitza una mica, no?
sacrifici ve de sagrat. I quan el sacrifici és col·lectiu, ens passa allò d'en Viktor Frankl, no? Que la desesperació, que el patiment és igual a la desesperació sense sentit. A mesura que tu vas tenint doncs, més sentit al teu patiment, la desesperació es va fent més petiteta. I per tant, quan estem parlant de lluites compartides, de lluites col·lectives, si nosaltres donem tot el sentit del món a aquesta lluita, vol dir que la nostra desesperació doncs, és possible que va baixant i els qui agafen la desesperació són aquells que el 3 d'octubre han d'enviar un discurs, com el que va fer el rei d'Espanya, a la societat catalana per dir-los què us heu pensat que feu. Doncs miri, senyor, exercir drets fonamentals i votar. I per tant és possible que aquest país votarà molt abans del que alguns voldrien i fins i tot també del que de vegades nosaltres mateixos ens pensem. Si pogués tornar enrere, declararia en català el judici? Sí, segur. Això va ser un error? Sí, segur. Sí, perquè es va fer amb la millor de les bones intencions i possiblement, jo vaig acabar parafrasejant apel·les mestres, ho tornarem a fer, perquè suposo que ja intuïa que alguna cosa no acabava d'anar bé, però es va fer amb la voluntat que Espanya una vegada més ens escoltés, perquè així els ciutadans d'Espanya entendrien el nostre posicionament, però nosaltres tenim una responsabilitat i una obligació, i és també la de seguir entenent que l'ús de la llengua catalana davant dels tribunals espanyols també és una decisió política, i en aquest sentit no passa res, perquè malauradament és possible que tinguem oportunitats de reparar aquest error que vam cometre entre tots. Jo no sóc dels que em fustigo fàcilment, però sí que penso que, si més no, el president d'Òmnium Cultural hauria d'haver declarat en català. Jo vaig intentar-ho, estar molt concentrat. Jo aquests 4 anys que m'he passat a la presó he intentat estar molt concentrat per ser útil, per estar al servei del país i fer-ho tot el millor possible. I, òbviament, hi ha hagut errors, però no em fustigo pas. Vull dir, tinc ben clar també que el que un fill d'immigrants, un fill de pare i mare castellano parlant, el que a mi m'ha empès doncs, a ser el president d'Òmnium ha sigut el meu amor per la llengua i cultura catalanes, que és molt difícil d'explicar, però en canvi sí que és un honor molt gran poder-lo viure, no? Internament i dir, ostres, doncs, què té aquesta llengua i cultura que fa que te l'estimis tant? Doncs possiblement és la seva gent, no? I per tant, sí, hi ha l'error del Tribunal Suprem, però per contra també doncs, el que he intentat és, sobretot, doncs, seguir excel·lint, que la llengua doncs, tingui un premi d'Òmnium de novel·la com el que vam instaurar sota la meva presidència, intentar que tots els projectes de llengua i de cultura doncs, agafin molta musculatura, fins i tot ara en aquesta situació tan adversa, i per tant, jo m'he intentat deixar la pell, ho he intentat fer el millor possible i en tot cas el que sí que estic convençut que el proper cop que hi hagi una situació d'aquestes doncs la gent tindrà més clar que és important declarar en català. Acabo. A casa seva deuen estar molt contents a partir d'aquest dissabte, no? Sí, bé, home, a veure, jo tinc 2 fills i sí que és veritat que jo penso, són molt petitets ells, però sobretot la Txell, jo penso que tots ho hem viscut amb aquest sentiment d'orgull, amb aquest sentiment molt d'autoestima, molt... Ha sigut dur, però també ha sigut un privilegi molt gran. Poder però hi ha hagut molta absència. Molta. Molta. Molta, i és cert que possiblement, doncs, també tots plegats el que necessitem, no? En el cas de la meva família, doncs també que, ostres, que puguem seguir construint el projecte de família que l'Estat espanyol no va aconseguir aturar, però que sí doncs, que jo tinc ganes també de fer de pare i espero també saber-ho fer una miqueta millor del que he fet últimament perquè he sigut una miqueta absent contra la meva voluntat. Però en tot cas, jo sí que m'atreveixo a dir, i estic segur que tant els pares com les meves germanes, com que han patit també la repressió, que encara l'estan patint en certa manera, però i sobretot també la Txell, el que tenim és un agraïment molt gran cap a tothom, cap al conjunt de la societat catalana, que s'ha portat amb nosaltres molt bé, que hem rebut molt més amor del que mereixíem, seguríssim, i que no ens han deixat ni un minut sols. I per tant, això és com un aprenentatge que te l'emportes de per vida i que possiblement t'interpel·la constantment a intentar sempre ser doncs, una persona compromesa, una persona agraïda. I jo en aquest sentit, vull dir, l'alleugeriment de la família és per les hores, però no perquè la presidència hagi sigut un suplici ni molt menys. La presidència ha sigut un honor compartit per tothom. Sí, sí, sens dubte, estem d'acord. El gran ja ho ha oblidat, ja no li diu res a la presó? Bé, apareix, però no és una cosa que estigui com molt present, perquè jo el que tinc, com la gent que més em coneix sap, que sóc transparent, el que hi ha és el que es veu i no hi ha massa més, i com que nosaltres sempre n'hem parlat d'una manera molt natural a casa, jo quan era ahir molt petita jo deia,
papa està a la presó perquè hi ha uns senyors que s'equivoquen i el que està lluitant el papa és perquè aquests senyors que s'equivoquin es deixin d'equivocar. Permetrà que no li explico el que li deia a mi mare no feia aquesta versió, però en tot cas, com que nosaltres sempre ho hem parlat molt a casa, perquè explicar-li a un nen petit que el seu pare està tancat perquè hi ha uns senyors que s'equivoquen no és fàcil tampoc del tot, ni per ell entendre-ho ni per tu explicar-ho, no? Però en tot cas, com que ha sigut un tema que sempre ha estat molt present i ho hem verbalitzat molt, doncs no. Jo penso que òbviament hi ha unes seqüeles, hi ha unes conseqüències. Però bé, no li pregunta si ha de tornar-hi. Bé, no, el que pregunta és a quina hora tornes i quan tornes i a veure, quan tornes? I tornes? D'acord, perfecte. Perquè entenc que doncs, per ells també és important saber que el pare torna, no? I que no és un pare que se'n va un dia i ja no torna. Perquè els poders de l'Estat decideixen que no torna. No? Però en tot cas, jo i el que també penso, que ara tot això és com... Jo tinc moltes ganes també de... I és el que he intentat fer, d'abandonar aquesta repressió individual per seguir posant damunt la taula l'existència d'aquesta repressió col·lectiva i de que en aquest país, i si em permets que comparteixi una frustració meva, és que, ostres, que jo deixo de ser president d'Òmnium, però en aquest país encara hi ha exiliats. Hi ha persones que no poden tornar a casa seva. I això sí que és una cosa que doncs, bueno, per dins, jo cada dia doncs, penso en el president Puigdemont, en la Marta Rovira, en l'Anna Gabriel, el Toni Comín, la Clara Ponsatí, el Lluís Puig, amb el Tònic, totes les persones que malauradament ells no poden estar amb les seves famílies. No? I per tant, sí, hi ha aquesta sensació una mica de dir, ostres, per això no abandonarem mai el vaixell i seguirem lluitant. Interpreto, per tant, que ara comença un llarg silenci. Que així sigui. Doncs, amén. Gràcies, senyor Cuixart, per haver-nos a vosaltres per tot. I a vostès també gràcies per haver-nos vist i si ens volen fer arribar els seus comentaris seran benvinguts. Fins a una pròxima ocasió.